El passat mes d'octubre es va dissoldre oficialment l'associació La Roca Solidària, que treballava des de l'esport en diverses tasques solidàries i socials, tant aquí com a fora. Un adéu, però, que va obrir la porta a l'aparició d'una altra associació solidària en la mateixa línia, Alternativa Solidària, liderada per Joan Carles Tello, i que pren el relleu seguint amb els projectes iniciats per l'ara ja desapareguda associació Roquerola. Precisament, Alternativa Solidària ha agafat el relleu amb el projecte a Gàmbia que es va iniciar l'any 2020 i que ara fa un any els va portar a aquest país centreafricà de la mà de la ONG ITT Foundation. Alternativa Solidària va néixer fa uns mesos amb un projecte molt engrescador. Tornar a Gàmbia era objectiu number one. Gràcies a ITT Gàmbia, amb els projectes que tenen allà, dos col·legis on hi ha més de 250 nens, i nosaltres, mantenint la línia de treball que portàvem la Roca Solidària, doncs volíem fer el mateix, tornar a Gàmbia amb una experiència mitjançant l'esport i la solidaritat. L'expedició Alternativa Solidària, amb Tello al capdavant, posarà rumb a Gàmbia el proper 6 de març per treballar amb diverses escoles del país. Sobre el terreny treballaran en diverses accions coordinades per ITT Foundation i amb l'objectiu de col·laborar amb els escolars, conèixer la seva realitat i oferir-los alternatives esportives saludables. Gràcies a ITT Gàmbia hem decidit fer unes olimpiades esportives en activitats i proves que estan estipulades per als mateixos professors i professores d'aquests dos col·legis que treballa ITT Gàmbia. I el bo que tenim, que aportarem moltes col·laboracions de diferents tipus perquè aquestes activitats esportives es puguin portar a bon termini amb una recompensa per a tots aquests nens i nenes que normalment això no tenen com aquí, no? No tenen els mateixos recursos per tindre un trofeu, una medalla, un dorsal, coses que aquí a lo millor sí que és més normal a qualsevol cursa o qualsevol esport que es pugui practicar, però a Gàmbia estem dient que ja no hi ha tants mateixos recursos i costa tot molt més. Una expedició de 12 persones que també portarà material esportiu i escolar per repartir entre les escoles del país, en un viatge que posarà el seu punt final el proper 10 de març,